entrem així. Com el té ell, està bé. Des d'aquí? Sí, sí. Hola, hola. Massa lluny. Si de cas us l'acosteu així una mica i anireu fent així, anirem fent. Paguem quan queden encesos tots. Més còmode, sí. Si no, haurem d'anar. Pensava que saco alguna acció d'aquí, no? Això senzillament la finestra. Molt bé, doncs com ja és tradició al seminari, ara toca l'entrevista, anem al dia a dia dels traductors i enguany comptem amb la presència de Joan Casas i Xavier Pàmies, dos monstres de la traducció literària al català. Dels més bregats, tenen en comú que han traduït autors d'èpoques i cultures molt diferents i per això la seva feina els ha dut sovint a jugar amb els límits de l'estàndard del català. Joan Casas Fuster ha traduït sobretot del francès i de l'italià, Rousseau, Aragon, Gide, Durand, Modiano, Goldoni, Xaxa, Bassani, Moràvia, etc. També del portuguès, Saramago, Lobo Antunes, del grec modern, del rus i del búlgar. I també ha estat traductor al castellà. Li devem, per exemple, la traducció de Mort a crèdit de Céline, El temps retrobat de Proust o El ragazzi di vita de Pasolini, Els nois de la vida. Nois de la vida. Xavier Pàmies és segurament el traductor més prolífic del portuguès al català, però també ha traduït de l'anglès, del francès i del castellà. Ha introduït al català autors com Emmanuel Dongala, Teju Cole o Camaralaya, a més d'una llarguíssima llista de traduccions que inclou Guimarães Rosa, S. de Queiroz, Lobo Antunes, Saramago, Paul Auster, Richard Barton, Jane Austen, Charles Dickens, Peter Mayle, Irene Mirovski i un llarguíssim etcètera, etcètera. Joan Casas, Xavier Pàmies, tots dos heu traduït obres en què el text original tenia marques de variació dialectal o marques de variació social, Pasolini, Guimarães, Rosa, o bé autors en què la distància temporal entre la publicació de l'obra i el lector de la traducció permetia jugar amb una llengua més arcaïtzant, una llengua més estàndard, un estàndard més actual. La primera pregunta és, en aquests casos en què com a traductors podeu triar quin to adopteu, a part de la vostra intuïció, quines eines feu servir, us ha servit consultar què han fet altres traductors en altres llengües, per exemple? Qui comença? Deixa'm començar a mi per sortir al pas d'una cosa. Això que es diu que jo he traduït del búlgar i del rus, jo no en tinc ni idea de llengües eslaves, però he estat col·laborador en traduccions que s'han fet del rus i del búlgar. Persones, la Nina Brova, amb la que hem traduït Txékhov i hem traduït Alexander Blok, ella és moscovita però parla molt bé el català,
aleshores em donava una primera versió i jo escrivia el que a mi em semblava i així anàvem avançant paulatinament, però el meu paper era, com diríem, de col·laborador literari segurament, no? No estrictament de traductor. És que no vull penjar-me medalles que no em pertoquen, no tinc tanta versatilitat lingüística. Dit això, ja podem començar. Sí, aviam, jo sempre dic també el mateix. M'imagino que l'original produeix uns efectes i uns sentiments en el lector de la llengua d'origen. Intento posar-me a la pell d'aquest lector i aleshores intento reflectir aquests sentiments, aquests efectes en la llengua d'arribada. Aleshores, és clar, ara la pregunta que feies tu, Carles, era sobre eines i si teníem... Això ara ho deixo una mica al marge de moment, perquè és clar, el que penso que és important és, ja que el tema general, diguem, del seminari és la supressió de l'estàndard, és quin és el concepte de l'estàndard i com estem de, ja que es parlava de cotilla, com estem d'encotillats per un estàndard que ens el marquen els diccionaris normatius, que ens el marca el sistema docent tant a primària com a secundària, que ens el marquen els mitjans de comunicació. Si en temps de Fabra l'estàndard era un estàndard més aviat literari, actualment per estàndard ja s'inclou el concepte de llengua oral estàndard en els mitjans de comunicació, però tot i així aquesta cotilla està existint de tal manera que, a part de les interferències externes, de castellà sobretot segurament, doncs ens estem trobant amb unes restriccions en la possibilitat d'incorporar en un estàndard o en tots els subestàndards que en puguin derivar, doncs incorporar tota una sèrie d'elements que formen part de l'evolució interna de la llengua. Això és una cosa que com més m'ha anat passant el temps, més em va obsessionant, com més anys fa que tradueixo, més he intentat incorporar, demanant el vistiplau d'editors, demanant el vistiplau de correctors, que els correctors, puc dir, que és una cosa que surt més tard, doncs que s'avenen, diguem, si les explicacions són justificades, anar incorporant petites subversions de l'estàndard perquè puguin acabar sent estàndard. No sé si m'explico amb això, per mi això és molt important i forma part del meu concepte de model de llengua. Aleshores, tornant a la pregunta primera, aquesta que deies tu sobre eines amb obres antigues, em serveix moltíssim el diccionari etimològic d'en Coromines perquè realment dona molta informació sobre la vida i l'ambient de les paraules, que ell mateix ho diu així, sobre faci, no? Després està molt bé que hagin aparegut obres no prescriptives, sinó més aviat descriptives, com el diccionari descriptiu de la llengua catalana, que pel que sàpiga però està en procés bastant avançat online, i després també la gramàtica contemporània del català contemporani d'en Solà. A partir d'aquí, sobre consultes a obres, l'obra ja traduïda en altres llengües, sí, alguna vegada la tinc al costat, però més aviat és per veure aviam com ho resol, potser per resoldre-ho d'una altra manera, i alguna vegada també tens, et trobes allò encallat com un cul de sac que no pot sortir i dius, mira carai, això serveix tan bé com un diccionari. Sí. Això em sonava d'una introducció d'en Sallent de l'Illa del Tresor que tenia al costat la traducció que havia fet el seu avi a partir del francès i deia una traducció, una bona solució de traducció és el mateix que consultar l'equivalència en un diccionari. Sí. Si això és bo, val, i es pot aprofitar. Jo en aquesta pregunta contesto que no tinc per costum consultar altres traduccions anteriors. No ho he acostumat a fer. D'eines, les que deia en Xavier, vull dir, els diccionaris i les gramàtiques són un instrumental preciós, però cada vegada que t'enfrontes amb una traducció és com si tornessis a començar. Jo tinc la impressió que cada vegada que tradueixo és com si comencés des de zero
i hi ha unes 20 pàgines que són un autèntic camp de batalla, les 20 primeres pàgines en les quals m'he de mesurar amb el text i he de trobar-ne el to. Si algú rellegís amb cura, veuria que aquestes 20 primeres pàgines estan plenes de vacil·lacions i de dubtes, tot i que són les que estan més esmenades i corregides i revisades, no? Però després, un cop has superat aquest escull de les 20 primeres pàgines, jo tiro milles i la traducció es va fent. La segona pregunta és molt concreta i fa referència al títol del seminari d'avui. Aquest merder horrible ve de la famosa traducció de Josep Julià de Gadda, en què feia correspondre la variació geogràfica de l'original italià amb varietats geogràfiques del català. I abans en Francesc Perseris es preguntava com traduiríem el parlar del Montsant. Hi ha un autor que caracteritza el parlar del Montsant, com es traduiria això al francès? La pregunta és si mai he tingut la temptació, degut que he tingut casos d'autors en què jugaven amb aquest element, de fer correspondre dialectes determinats del català a cada varietat de l'original. Jo no he tingut aquesta temptació i altrament tampoc ho hauria sabut fer, perquè tampoc en sé tant. Tinc la meva llengua i tinc la meva intuïció i puc afinar una mica en matèria de registres, però no seria capaç d'incloure en un text variants dialectals. Dit això, jo que em considero molt poc subvertidor i molt ficat a dintre de la cotilla, com deia un bon amic editor, jo encara sóc dels que vacilo entre cambra i habitació en lloc de vacilar entre habitació i quarto, no? Sí que és veritat que per traduir Ragazzi di Vita de Pasolini, la meva memòria de nen de l'Hospitalet i la meva memòria xava em va anar de perles, no? I crec que és el màxim de subversió que he arribat, deixar que els meus nois romans de Pasolini s'expressessin en un català amb un deixant xava important. Sí, jo puc dir bastant el mateix que diu en Joan, que és que parteixo del meu idiolecte. He viscut a Barcelona fins fa bastant poc i ara visc a Osona. Això m'ha permès ampliar una mica la possibilitat d'utilitzar certs registres o certes barques dintre del català central. Tampoc no m'he sentit mai temptat de fer servir dialectes diferents per fer marques, establir marques geogràfiques diferents d'un original. No tot això de l'italià, però no m'imagino traduint, fent parlar a barceloní amb un romà que té un amic napolità i que aquest parli tortosí. La marca trobo que la traducció llavors catalaneja massa i s'ha de mantenir aquesta mena d'universalitat que per mi, a vegades en dic neutralització, penso que és la meva manera de funcionar, a part que tampoc conec prou els altres dialectes, però per principi ja no m'ho he plantejat. Això penso que és... Sí que vaig fer servir una mica el registre del... el català central del nord-est del Principat quan vaig traduir Guimarães Rosa, el gran desertau Veredes, en què parlen amb una ficció d'oralitat molt gran amb el portuguès brasiler del nord-est del Brasil. Llavors, allà sí que ho vaig introduir. I vaig introduir també les marques d'oralitat, tantes com vaig poder, però no tantes com vivia l'original, perquè realment ell em posava moltíssimes de forma molt creativa i em semblava que arribava... Mantenir-ho d'una manera massa literal quedava postís, que és la impressió que a mi em va fer quan vaig mirar-me per sobre la traducció de l'Àngel Crespo. Tots dos heu traduït autors, autores que han escrit pensant en el públic infantil i juvenil,
Carmen Kurtz, als anys 80, i Joan Rowling, Harry Potter. Diríeu que aquest tipus d'obres obliguen a cenyir-se més al registre estàndard del català? Home, sempre, jo diria que depèn de, com de qualsevol original, de fins a quin punt l'original s'assenyeix a l'estàndard o no. Pot ser que sigui un llibre per nens molt petits, on els nens parlen d'una manera molt infantil, i aleshores has de trobar el to també, que no seria estàndard, i llavors per reproduir-ho això. I això realment, alguna traducció que he fet per nens, n'hi havia un que era amb dibuixos d'en Saramago, que era la flor més gran del món, doncs aquest sembla fàcil i no és tan fàcil. I bé, aleshores aquí has de jugar a quin superestàndard de nens recorres, no? A part d'això, havent traduït els llibres de Harry Potter, doncs en el cos del text sí que era bastant estàndard i a l'original, aquí no hi havia problema, no calia subvertir res. En els diàlegs, doncs clar, són nanos joves que parlen d'una manera més despreocupada, més lliure, i aleshores doncs mira, sempre recorres això, les mancances que tu tens, ja per l'edat que tens, i ja no... Guai sí que ho dic, però algunes altres coses ja, perquè no sé, per exemple, diuen bueno, no per dir d'acord o vale, sinó per com que no, no? I bueno, llavors tinc dos fills i consultava els fills, i tinc una dona professora d'institut i consultava la meva dona. Això em va ajudar en alguns casos. Llavors sí, subverteixes l'estàndard en aquests punts. Jo en el cas de la Carmen Kurtz va ser dels meus primers encàrrecs de traducció, cap allà als anys 80 del segle passat, no? I aleshores jo prou patia en fer-ho bé. A més, Carmen Kurtz era traduïda al castellà al català, cosa que sembla senzilla però que no ho és tant, perquè justament la gran quantitat d'interferències que hi ha entre el català i el castellà obliguen a filar molt prim. Era un moment en el qual la meva única experiència traductora en aquell moment havia sigut traduir Josep Pla del castellà al català, és a dir, participar en la confecció d'algun dels volums de l'obra completa de Pla. Confesso que ho he fet. Confesso que hi ha dos volums dels de l'obra completa de Pla que van ser un encàrrec que se li va passar amb un joveníssim traductor que acabava de sortir del servei militar i que buscava desesperadament alguna feina, i es va trobar amb que els senyors de Destino li van posar damunt de la taula un feix d'articles del Diari de Barcelona i de Destino del senyor Josep Pla, amb la indicació de que ho traduïssis al català d'en Pla, perquè a més deien això, traduïssis al català d'en Pla. I recordo que amb tota la bona fe vaig fer un fitxeret, vaig estar llegint volums de l'obra completa i em vaig fer un fitxer de planismes, no? Per provar de fer un català ben pla, i aquesta era la meva única experiència, que és una experiència bastant inconfessable, que la confesso ara al cap dels anys, perquè també és de justícia que se sàpiga que l'obra completa de Pla va ser feta de segons quina manera, no? Doncs aquesta era la meva única experiència com a traductor, i la Carmen Kurtz va ser la segona. Vull dir, en aquell moment jo, més que preocupar-me per estàndards, subestàndards, nivells i registres, estava preocupat per fer-ho bé i que em paguessin i que me n'encarreguessin un altre, si és possible. En fi. Sí. Jo ara volia afegir una cosa també sobre això, una curiositat sobre les traduccions de Harry Potter, que és que, esclar, d'entre les coses que intento introduir, que ja n'hi ha d'introduïdes, són les, aquestes, em sembla que en economia se'n diu les nefandes paraules acabades en O, i vaig, no sé, algun calvo o alguna cosa així hi vaig posar. Llavors vaig descobrir al cap del temps un fòrum de fans de Harry Potter, i em deixaven, però, bueno, de manera terrible. Llavors, al final vaig decidir intervenir-hi i bueno, la cosa es va civilitzar molt més i vam acabar tenint una relació cordial, i jo també, de la mateixa manera que puc justificar solucions de traducció en els correctors, doncs també vaig justificar-les davant d'ells. Però vaig percebre aquesta cotilla que s'imposa
torno a dir-ho, que s'imposa a les escoles i que no permet que hi hagi uns... de fer entendre que hi ha uns subestàndards que poden incloure's dins un estàndard més gran i que formen part del geni de la llengua, per dir-ho d'una manera. Joan Casas, en el teu cas, sempre des de l'inici de la teva activitat traductora, aquesta activitat ha anat en paral·lel a l'interès per la dramatúrgia. I volia preguntar si diries que les teves traduccions de narrativa tenen algun rastre d'aquesta activitat. Jo estic convençut que els traductors, encara que ens esforcem de vegades per neutralitzar la nostra presència, tenim una veu pròpia, una veu que és identificable. Si una traducció és una interpretació, com un cantant quan canta una partitura, vull dir, serà un baríton, però és aquell baríton i té aquella tessitura precisa i té aquella veu precisa. Els traductors també crec jo que tenim una veu i que algú amb prou experiència de lectura ens podria reconèixer a través de les nostres traduccions. Podria dir, mira, que això és un Casas, i a més és un Casas del 89 i això és un Pàmies... I això és un Pàmies del 93, no sé. Aleshores, com que estic convençut que existeix aquesta veu, jo tinc una especial obsessió perquè les coses siguin discibles, no? Perquè les coses es puguin dir. M'imagino que aquesta mena d'obsessió per l'oralitat té a veure amb el fet que sovintejo el teatre des de petit, vull dir, en diverses professions i oficis, no només el de dramaturg, però sí que he tingut relacions amb el teatre tota la vida. Ara soc professor de l'Institut del Teatre des de fa un grapat d'anys, perquè estic a punt de jubilar-me. Doncs crec que sí, crec que això es deu notar, perquè jo penso que allò que escric s'ha de poder dir. És clar que pot semblar una bestiesa això que dic, però tinc la impressió que no ho és tant. Que hi ha vegades que escrivim coses que no es poden dir o que són un autèntic embarbussament, no? I que amb això s'ha de vigilar. Les frases tenen un ritme, tenen una cadència, i aquesta cadència és física, i aquesta cadència física, doncs, l'has de saber trobar. No ho sé dir millor. Sí, sí, jo estic d'acord amb això del ritme que ha de tenir, que té l'original, que el ritme que l'has de reproduir i que s'hagi de poder dir també, sí, és clar, això ve de la nit dels temps, quan s'explicaven les històries, i continua existint ara quan llegeixes un conte en el teu fill petit, a l'hora d'anar a dormir. Això penso que sí, és molt important. Pel que deies en general sobre l'experiència, sí. Aquí no és ben bé allò que es deia el traductor viatger abans en la conferència, però com més has viatjat laboralment, per dir-ho d'alguna manera, has anat agafant registres. Jo havia començat com a corrector, cosa que em fa comprendre els correctors, i més havem viscut en una època en què el català heavy imperava sobre el català light, i després vaig passar a treballar a TV3, i a Catalunya Ràdio com el que es deia eufemísticament com a assessor lingüístic, que també era de corrector, i després doncs, a TV3 doncs, traduint coses diverses. Podies traduir reportatges, podies traduir pel·lícules, ajustar pel·lícules. Tot això et fa agafar també una consciència, a part de les lectures que tu puguis fer i de les traduccions que vagis fent, una consciència dels registres. Això penso que m'ha servit moltíssim. Jo penso que és important. Jo penso que aquest és un gran avantatge que té el Xavier sobre mi. Aquesta experiència que realment li envejo. Jo només he estat a la banda dels corregits, no dels correctors, tot i que d'això ja en parlarem més endavant. Quan heu traduït, o quan un traductor s'enfronta a un text que fuig de l'estàndard i que incorpora elements d'argot o de llenguatge col·loquial, són aquesta part del llenguatge caduca més ràpid en el temps i potser si el traductor busca la versemblança immediata, això pot anar en detriment de la perdurabilitat d'aquesta traducció. No sé si heu tingut aquesta sensació
de veure com traduccions vostres han quedat envellides i diria, ostres, això, si ara ho tornés a fer, m'agradaria poder-la retraduir perquè incorporaria un llenguatge col·loquial més actual o el que sigui. Jo dic que aquells anys 80 que m'inauguraven com a traductor, no? M'agradaria retraduir moltes coses que vaig traduir aquells anys, però no sé si és perquè la traducció ha perdut vigència o perquè senzillament en sé més i tinc més experiència i aleshores les traduccions que vaig fer veig totes les vacil·lacions i els errors que n'hi ha molts en les primeres traduccions que vaig fer. De fet, a vegades em fa cosa posar-les al currículum perquè penso que no, de debò, perquè penso que m'hauria agradat retraduir-les. Jo tinc una consciència, crec com tothom, una consciència vaga però necessària per altra banda del meu lector immediat i al qual m'adreço quan tradueixo, no? Però aquesta consciència que tinc és bastant atemporal, no el sento especialment com un contemporani. Tinc la sensació que quan a marques temporals, diríem, tinc la impressió que les meves traduccions no deuen haver envellit gaire, o sigui, de cas ja van néixer velles, però també és veritat que m'he rellegit molt poc, vull dir que per tant que et vaga molt poc de rellegir-te i per tant les opinions que tens són més en funció del que et passa ara i del que estàs fent ara que no del que vas fer fa 20 o 30 anys. Sí, doncs jo també tinc alguna primera traducció que no incloc al currículum. Em vaig fer tres al començament presentadors de la Cua de Palla i clar, era aquella època també que jo no me'n vaig encomanar del tot, però un gàngster, li dèiem un altre, ja t'ho trobaràs, li deia, va per tu el pollastre. I, esclar, no vaig arribar a agafar aquest to, però realment sí, esclar, en bona part era, també començava llavors. Però en aquest cas em faria molta mandra de tornar a traduir. Llavors, aquí sí que jo penso, no sé si ara aquí hi ha gent de Barcelona, suposo, no només també de Vic, perquè he sentit que hi havia de Vic. Ara, per exemple, he acabat de traduir A Confederacy of Dances d'en John Kennedy Toole, serà una segona traducció perquè ja n'existia una, no ha sortit encara però penso que en puc parlar perquè sobre la qüestió de registres i argot se n'han escrit fins i tot tesis. I, esclar, parteixes des del nivell més elevat del personatge, l'Ignatius, que parla amb un to pompós, grandiloquent, literari, exagerat, és a dir, també subverteix l'estàndard, però per dalt, i el nivell més baix seria el d'en Burma Jones, que és un negre, que també és un personatge important. Aquí no li faig dir cangrí, per dir presó amb ell, com podria haver, és a dir, renuncio totalment a tot el que podia ser l'argot gitano barceloní de l'època d'en Vallmitjana, però sí que el que sí que faig és, partint d'aquesta evolució interna de la llengua, vulgarismes del tipus poder, contraccions, etc etc, és a dir, tindre, vindre, voler, totes aquestes coses al màxim i els personatges que estan entremig, doncs, fer doncs, que tinguin un cert grau de vulgarisme, però no tant com aquests d'una extracció social més humil. Aleshores, aquesta que és sempre, diguem, la solució que jo he intentat adoptar quan m'he trobat amb qüestions d'argot. Llavors, no sé, deia això de Barcelona, si algú de Barcelona, jo sempre he dit això, sempre he dit, no he dit. No sé si Barcelona continua fent-se servir això o ja s'ha perdut per raons diverses. I jo sempre havia dit Vic a Barcelona. Això, el Vic a Barcelona o Vic a Nova Orleans no li he fet dir amb en Burma Jones, però els I sí que els he posat i sembla que me'ls respectaran a l'editorial. I hi ha una sèrie de coses. Sí que són marques. També vaig comprovar que aquest I també s'utilitza en altres dialectes. Ara no sé si era el balear. No ho puc assegurar, però
també miro, quan em trobo amb una cosa que dic és el meu idiolecte, miro de veure fins a quin punt el puc ampliar i així és el, em justifico més a mi mateix que estic fent servir un estàndard vulgar. Ja hem parlat breument de, dels correctors, però ara vaig, us pregunto específicament, doncs bé, quan es tracta de sortir de l'estàndard, no sabem mai si allò que llegim és el que volia posar el traductor o és el que un corrector ha obligat a que es publiqués finalment. La pregunta és, de les vostres discrepàncies amb els correctors, què n'heu après o si n'han sortit suggeriments que us hagin ajudat a resoldre qüestions de variació lingüística? Jo, en general, les experiències que tinc amb els correctors són bones. No, hi ha alguna excepció d'un d'aquells en els que rebre galerades era anar a la guerra, no? Però són casos excepcionals. En general ens hem entès molt bé i jo n'he après moltes coses. No sé si abans de la conferència es parlava de l'aprenent etern, no? Jo m'hi considero molt un aprenent etern. D'entrada, per començar, perquè vinc d'una experiència que t'ajuda molt a ser humil, no? Que és l'experiència de ser per edat, d'haver estat durant bastants anys analfabet en la meva pròpia llengua, no? d'haver estat educat a l'escola en castellà i no haver accedit al català escrit amb una certa soltura fins a una certa edat, fins als 20 anys o 20, sí, pràcticament fins als 20 anys. I això et crea una mena de, almenys en el meu cas, em crea una mena de consciència d'aprenent perpetu. Tota la vida tens la sensació que n'estàs aprenent i aquesta perspectiva del qui té més tracte que tu amb les interioritats de la llengua, com pot ser el corrector, en general n'he après més que no una altra cosa. També és veritat que a mesura que l'experiència creixia, el diàleg amb els correctors s'anava fent més ric, no? I que en els últims anys, vull dir, ha estat francament estimulant, i jo penso que sí que n'he après coses en el sentit de marques de variació lingüística. Perquè ja us dic que jo tendeixo, soc molt poc subversor, encara que estigui avui aquí, soc més aviat encotillat que no subversor, crec. Sí, jo et puc dir el mateix que tu també, en general, excepte la primera època en què us comentava que hi havia una tendència més estricta a cenyir-se amb un tipus de català, també era quan començava i per tant m'hi submetia més de gust no, però m'hi resignava. Després han canviat les coses realment, vull dir, els correctors, la majoria de correctors que em trobo doncs em poden marcar en vermell les coses que clarament veuen com a errors, errates, etc. I amb llapis, doncs, suggeriments i alternatives. En aquest sentit és bo. Llavors, quan es tracta de justificar alguna subversió, doncs intento també documentar-la el màxim possible i s'estableix un diàleg. Això sí que sempre... Últimament sempre m'ha anat bé i ha sigut una relació bona. Sí. Bé, un tema que ha anat sortint és la situació social de la llengua catalana, que evidentment condiciona el ventall de registres de què disposa el traductor. Vosaltres teniu una perspectiva d'anys d'ofici i aquí a la sala hi ha traductors joves que traduiran d'aquí uns anys. La pregunta és, creieu que amb la trajectòria que heu observat vosaltres, el català ha guanyat versatilitat o sou del parer que cada vegada els traductors es troben amb una llengua més limitada pel que fa a la varietat de registres? Contesta primer tu, que ho tens més elaborat, això. No, sí. No, aviam, jo penso que la vida de la llengua com a tal, com a viva, com a cosa viva, es transmet en bona part de generació en generació i d'una manera oral.
Després hi ha el que es fixa en forma escrita i el que es fixa en forma de gramàtiques, diccionaris, etc. Jo aquí penso que realment, per una banda, la interferència lingüística externa està sent molt forta, tant del castellà com de l'anglès, i penso que aquesta transmissió s'està perdent, no sé si diria marges forçades o no, també en part, i insisteixo, per totes aquestes cotilles externes que s'estan imposant als mitjans de comunicació. S'estan creant altres formes de llengua, veus també com s'escriuen, jo no en tinc de WhatsApp, però veus com escriuen els WhatsApps, sí, escolta, sí, sí, és una altra llengua, però amb el sentit d'una llengua rica i diversa en registres, jo penso que es, va camí de perdre's, va camí de perdre's, perquè bueno, serà una altra cosa, senzillament. Jo en aquest sentit era una mica més optimista, dic que globalment penso que la llengua disponible és prou versàtil i que aquesta versatilitat es nota en les traduccions de traductors més joves, però que en canvi el que sí que s'està perdent i s'està perdent acceleradament és allò que en Joaquim Mallafré anomenava la llengua de tribu, no? Aquella cosa que forma part de la transmissió oral més pròxima de l'àmbit familiar i clànic, no? Que vincula la llengua amb un determinat territori i amb unes determinades famílies i amb una determinada manera de fer i que ordena un cert fonament de la llengua. Aquest fonament cada vegada es fa més, tendeix, crec jo, a igualar-se i a igualir-se. No? I que aleshores, en aquest sentit, sí que s'està perdent. I després, evidentment, el progrés de les interferències, que sembla que sigui imparable. Tu, en algun lloc de les teves notes, parlaves de la tendència a la desaparició dels ens, dels is i dels despartitius. No? Sí, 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 com exemples. Com a exemple, però que és un exemple flagrant de quina manera la interferència està atacant a la pròpia, diguéssim, estructura sintàctica de la llengua i l'està empobrint per moments. No? Molt bé, ara potser hem fet una mica curt, però està bé perquè tindrem, segur que us ha suscitat preguntes d'algun exemple concret que es pot ampliar o que es pot teniu coses a dir. I si us fa vergonya, després els abordeu en privat fent el cafè. Sí, jo... no, jo, abans que una cosa que m'ha quedat al tinter al final era així com és evident que hi ha molts autors que escriuen en llengües diverses, en llengua catalana també, amb un estil, amb un to, amb unes característiques determinades. Però també apareixen molts llibres que semblen sortits de tallers d'escriptura, és la percepció que tinc. I una mica també tinc la sensació, en alguns casos, que les traduccions tendeixen a anar també cap a una mena de model, una mena de cotilla, una mena de manera de traduir estàndard. No sé si perquè s'estan traduint originals procedents de tallers d'escriptura, però és una sensació, no puc dir res més que és una sensació. Era només comentar que fins a quin punt la normativa de l'estàndard et pot coartar a l'hora de fer tutries personals, no? Que tens, per exemple, el tema aquest de que volen fer un adverbi d'esclar junt sense accent, si a tu això t'agrada o no t'agrada i ho vols ampliar, ho vols utilitzar, o el verb disfrutar, que sempre trobo que ens quedem amb gaudir, que és un registre molt alt per segons quins personatges de novel·la, i disfrutar, que no és normatiu. Llavors, clar, per què no puc utilitzar aquest verb i un corrector me l'ha d'esmenar si jo vull reivindicar-lo i vull que formi part de l'estàndard? No? Fins a quin punt els traductors tenim aquest poder de, a força de publicar o d'insistir que sí, volem utilitzar aquell verb, acabi acceptant-se la normativa, perquè si no et quedes mancat de registres, no?
Sí. Sempre he pensat el Gaudí, jo no el dic en segons quins registres, és que no pots fer-ho dir amb un nen d'11 anys. No. Sí, sí. Jo dintre del que puc jugo amb avantatge perquè és això, bastants editors em respecten aquestes propostes de supressió. Aleshores penso que, diguem, no tothom pensa igual, però dintre de la gent que pensa com jo penso que poso el meu granet de sorra amb això, però de totes maneres, i ho torno a dir, la força dintre del món docent i dintre dels mitjans de comunicació és tan més forta que és difícil anar a repel de tot això. Només volia preguntar-los si alguna vegada han fet l'experiència de fer traducció inversa, és a dir, de traduir de la nostra llengua, del català o del castellà, en alguna llengua de les que habitualment ells tradueixen. Jo alguna vegada m'he traduït al castellà. I sóc un pèssim traductor de mi mateix, perquè m'autoritzo coses que no li toleraria un traductor, no? Aleshores sóc un mal traductor de mi mateix. I te n'adones de la fragilitat de la traducció quan ho fas al revés, no? Te n'adones de la dificultat específica que té mantenir el to de l'original, no? És l'única experiència que tinc, un parell de peces de teatre meves que m'he traduït al castellà i amb les quals he fet trampa, vull dir, he reescrit més que no el traduïa, no, he sigut un mal traductor. Sí, jo en el meu cas també només un article que vaig escriure per una revista, el vaig escriure en català i havia de ser en castellà, i vaig intentar traduir-lo i posava de los cuales en lloc de posar cuyos. I vaig haver de fer-ho traduir amb una amiga castellano parlant. A part d'això, penso que ja per base has de ser totalment bilingüe, penso, per poder-ho fer de les dues maneres, perquè, és clar, tu tens una llengua materna amb aquesta figura, anant bé, que disposes de tot el ventall de matisos i registres, i tens un coneixement de la llengua de partida més passiu, de comprensió. Tu comprens allò i tens la capacitat, amb la teva llengua materna, d'expressar-ho amb aquell matís que has comprès. Però fer-ho al revés, no. Penso que, bueno, ja dic que hauries de tenir això, un pare d'un que parla una llengua i una mare l'altra, i llavors que siguis completament bilingüe, però si no, penso que és fer trampa, també. Sí, Més que una pregunta, és un comentari, en el Xavier, també. Te felicito molt per haver traduït a Guimarães Rosa, perquè jo soc brasilera. Obrigado. I moltes vegades necessitava un diccionari per entendre el que deia, és a dir, perquè és un regionalisme molt, molt fort, és molt interessant, és una lectura meravellosa, però és molt interessant. I comentar, més que res, és això, que si poguéssiu aprofundir una mica en aquest sentit, perquè és el dubte que tenim nosaltres al traduir el portuguès brasiler, que és el que fem, i del portuguès brasiler aquí, és quan ens trobem amb els regionalismes. Ara mateix tenim un problema amb una mineira, no?, de Minas Gerais, que té un llenguatge semblant, el Guimarães Rosa també és de Minas Gerais, sí. Mateix lloc. I clar, perquè el català, el que deia la companya aquí, que és un idioma que té... en aquest sentit, no? No puc posar un Gaudí i fer un personatge del Guimarães Rosa, per exemple, parlar algú en aquest sentit, no? Una persona que està al mig de... que, bueno, que treballa en una mina, que fa... No puc posar-lo en aquest sentit, parlant així. I llavors, què s'ha de fer en aquests moments? Que és el gran problema que tenim nosaltres dos a l'hora de traduir per això. Per això és per publicar això. Sí. S'ha de publicar. Sí. Aquí s'ha de, penso que s'ha d'argumentar molt amb l'editor. S'ha d'explicar molt bé, s'ha de dir quins registres són els de l'original,
i quins, no sé, si passa això, o són gent del camp? O... No, aquest avantatge tenim perquè fem, a veure, la literatura, ja sabeu, nosaltres ho fem per nosaltres i encara no tenim l'editor, estem fent un treball per fer-ho. Sí, però vull dir l'original, els personatges, de quin... Quin origen són? Sí, és rural, típic, és rural. Normal, sí, gent de poble, gent... Nosaltres sí. El que fem és intentar mantenir, bueno, vam tenir també un problema amb una traducció que vam fer, que ja eren argots i també, o sigui, hi havia coses que era impossible mantenir. I llavors el que fem és intentar mantenir el llenguatge més semblant, però aquí entra el tema aquest de... Què fem? Posem els regionalismes, agafem un regionalisme d'aquí, que és el que sí, no? Heu comentat jo el que aquí, que no, fa, aquest... que no feu mai. No? Perquè... Jo el que vaig fer amb aquest és això, jo, diguem, el català, diguem, de la zona rural que coneixia més, és d'on vaig agafar més coses. No sé, però esclar, allà surt el Rio do Chico, no? I allà i no tenim cap gran riu a Catalunya, sinó és l'Ebre. En el riu de ja. Xico hi ha les illes, ara no sé com es deien, que hi ha al mig del riu, sí. I vaig buscar una terminologia de l'Ebre, concretament de l'àmbit fluvial, aquí, és que era l'única solució que pensava que tenia. Clar, però fora, el Sant Francisco però fora de, és un riu i menys. Però fora d'això vaig ja. Recórrer a la zona del nord-est del Principat. Això ja depèn de vosaltres, diguem-ne, la que poguéssiu tenir més... que fos més familiar per vosaltres. Ja, doncs la idea és aquesta, trobeu que és plausible que es pugui, que es, no sé, es agafi un regionalisme o d'un lloc. Discretament. No, com has sí, dit, no? A mi hi ha coses que també ens ha semblat forçat, no? Que queda com... Ja, sí. I llavors això és difícil. Per exemple, jo no he posat mai en cap traducció la paraula patufet. Patufet. Per dir un nen petit. Em recorda massa la revista i el personatge del conte. I... Ja. A mi me'n recorda pues, el conte, perquè he vingut després, no? He arribat fa 6 anys, o sigui que no. Pues, moltes gràcies. Gràcies. Jo em pregunto si hi ha idiomes que són més favorables a una traducció. Jo sóc catalana d'aquí i visc en un país que té 4 llengües nacionals, que és Suïssa, el francès, l'alemany, l'italià i el romanxe. I allà on jo visc és Friburg, que Friburg és bilingüe. I moltes vegades em trobo amb gent que em diu és que això que tu em dius en francès, jo en alemany t'ho puc dir de 3 vegades de manera diferent. I em pregunto si hi ha llengües que són més riques per dir la mateixa cosa d'una manera molt més precisa. No sé si teniu una experiència. Déu. No. Gràcies. No ho sé. A mi... Et trobes molt sovint amb la impossibilitat de trobar una expressió que sigui equivalent a la de l'original, amb la qual estàs temptat de creure que l'original té més possibilitats expressives que la teva pròpia llengua, però això, si tradueixes al revés, també passa. Vol dir que no crec jo que hi hagi llengües que tinguin més possibilitats expressives que les altres. Totes en aquest sentit em penso que estan més o menys igualment armades, però és també una sensació en funció de la meva experiència que és limitada, és clar. Ara se m'ha acudit un cas extrem que em sembla, si no m'equivoco, que en llengua inuit, esquimal, tenen no sé quants noms per dir el blanc, perquè és clar, viuen en un ambient molt blanc. I evidentment, si et toca traduir els matisos del blanc, i aquests matisos del blanc tenen relació amb el sentiment de cada un dels personatges, realment això de la introduïbilitat potser sí que ens hi trobarem, però totalment, no? I deu haver gradacions, també dintre de cada llengua tindràs per marques, per tot una evolució cultural que ha tingut aquell ambient, tindrà més riquesa amb certes expressions, certs matisos, que en un altre no, que no hi seran.
vegades només per qüestions geogràfiques, d'altres per evolució cultural d'aquell món. Hi ha aquesta limitació, segurament sí. Sí, bon dia. Voldria fer una reflexió i després llançar una pregunta al Xavier Pàmies. El mateix títol de Subversors de l'Estàndard em porta, des d'un punt de vista absolutament subjectiu, que és el meu, si ser subversor i haver de defensar contínuament, com esteu explicant, les particularitats de l'idioma que heu utilitzat, que heu volgut utilitzar, entenc que és només el reflex de la realitat, de la pluralitat de les llengües. Em crida l'atenció que s'hagi de defensar això en pro d'un consens, que és com jo entenc que és el que és l'estàndard d'una llengua. L'estàndard no existeix, l'estàndard és fictici, l'estàndard és allò, entenc jo, que se t'ensenya al col·le. Però després creixes i te n'adones que no hi ha tal estàndard, que tot és varietat, que tot és pluralitat. I també em crida l'atenció que l'estudiant de traducció es vegi confrontat amb aquest coco, amb aquest monstre que és l'estàndard, quan ell el que aporta de manera natural és la seva diversitat. I ja per aquí em pregunto, ni vull ser graciós ni original, però em pregunto amb el més absolut interès si l'autèntic subversor no és l'estàndard, si la subversió, no vull fer cap joc de paraules, no vull, si l'autèntica subversió no és això que se'ns ha imposat, que no és més que el resultat d'un consens. Si poguéssim parlar, si poguéssim ficar i dit de manera més natural, potser s'entendrien més bé el funcionament de les llengües, potser la traducció tindria un problema important menys si acceptéssim la naturalitat, vale? Allò que és, del qual formem part quan comencem a parlar, simplement. Reflexió feta, no sé si s'ha entès gaire, però tinc el cap bullint ara mateix. I una pregunta per Xavier Pàmies, precisament en aquest sentit, no? He hagut de justificar, he hagut de defendre, bueno, que és el que fa tot traductor contínuament. No trobes que potser arriba un moment que és una aberració haver de justificar tant allò que forma part de la vida de cada dia, del llenguatge de cada dia, d'aquesta comunicació que és absolutament natural, haver de justificar allò que és natural, allò que és? Home, evidentment no et pots erigir amb autoritat quan ja hi ha una autoritat lingüística establerta, que seria l'Institut d'Estudis Catalans, i que es considera, doncs, que, no? Almenys aquest consens, encara que pugui haver-hi dissensions, doncs aquest consens hi és. No sé de quina manera s'hauria de poder canviar una mica el funcionament o la recreació d'aquesta autoritat lingüística perquè fos una mica més àgil i permetés això, que no et vingui el teu fill a casa i tu i diguis, tu em vas dir que això estava ben dit, ho he posat a la reducció i m'ha dit que està malament. Jo no vull desautoritzar la mestra, però jo li haig de dir, doncs mira, és que parlant ho diem així, però tu t'han dit que escrit normalment s'ha de posar així. Però esclar, com es canvia això? Això jo no sé qui ho ha de fer. No. I per tant, doncs, l'únic que puc fer és intentar això, justificar i que alguna cosa quedi impresa d'aquestes. I aviam si cola. Em fa la sensació que darrerament en els escriptors, els narradors catalans més joves, potser sí que són més autopermissius o han ampliat una mica la paleta de colors pel que fa a la tolerància cap a
la inclusió de parles locals, etc. És una sensació, no és una constatació empírica, potser si algú en algun moment la fes no estaria malament, però és una sensació que tinc. Aleshores, potser el camí natural sí que seria aquest, no? És a dir, quan comences a veure que això comença a passar en els textos escrits originalment en català, potser els traductors hi aniran arribant, no? I aniran emprant d'una manera més natural, no vull dir dialectes concrets, perquè potser aquesta solució no ens acaba de fer el pes, no? Però sí desviacions de l'estàndard d'algun tipus que reflecteixi la variació que ja hi havia en l'original. No sé si és aquesta una mica la idea que es podria afegir al que s'ha dit fa un moment. Jo penso que els traductors som un cas particular dels escriptors, no? I que som creadors de llengua de la mateixa manera. El que passa que la posició subsidiària que ocupem en el circuit, en el mercat del treball, fa que estiguem en una... que hàgim de justificar moltes coses, no? Que estiguem en una posició més... on ens hem de defensar més, on ens hem de defensar més. És veritat que si els autors van eixamplant el camp d'allò que es pot posar en lletra impresa, i sortirem guanyant tots. Sí, jo estic d'acord amb això que dius, eh? Sí. Perquè matiso una mica tot allò que havia dit dels tallers d'escriptura i no he tingut en compte, diguem, realment, potser més, diguem, a la perifèria, que estan sortint realment molts autors amb aquestes característiques que dius. Aprofitant que has dit de la perifèria, però sense referir-me als tallers d'escriptura, sinó en relació amb el Josep Marco, que també ve de la perifèria, com jo, que he jugat al camuflatge perquè no es notés durant tots aquests anys tant que sóc mallorquina. M'ha sorprès molt que pertubar el pollastre fos una cosa tan absolutament escandalosa i tan antiquada, quan jo és veritat que tinc una colla d'anys, però per mi encara és viu a Mallorca, en mallorquí. És totalment viu. I coses com, per exemple, això que dèiem de disfrutar, haver de posar a gaudir, és cert, jo també m'he vist en circumstàncies, però és que jo recordo que el més normal era dir passar gust. I això serveix, passar-se bé, també puc dir-ho. Però és cert que jo m'he trobat moltes vegades encotillada en aquesta qüestió i en tot cas si me n'he sortit ha estat perquè m'he camuflat darrere una imitació de l'estàndard, que segurament no m'ha sortit del tot bé perquè tampoc era meu. O sigui que he viscut en la diglòssia. Vull dir que si potser fóssim una mica més pancatalans, podríem tenir a vegades solucions que són bones i que són acceptables i no menyspreables. I comprenc que tu et sobtés el pollastre. Bueno, el pollastre anava al costat d'un sapastre, també, eh? Vull dir, i no sé quantes coses més a darrere. He recordat aquest, que per mi se'm va fer estrany en aquell moment i en l'ambient d'uns gànsters, eh? Perquè no sé els gànsters mallorquins. No. Com en Joan Marc segurament t'ho devia dir. Gràcies. Bones, gràcies. Volia fer una pregunta per en Xavier Pàmies. Veient vaig veure un vídeo del traductor francès de Harry Potter, i era molt interessant, comentava una mica la seva experiència i parlava de tots aquests termes, noms de mitològics i aquestes coses que tenen un significat, un simbolisme, que en anglès l'autora barrejava noms i que tenia un significat que jo no hagués entès a l'original, potser moltes coses que jo no m'imaginava i feia veure la dificultat de la tasca. No, et volia preguntar com et vas enfrontar tu, com vas viure aquesta experiència
que em sembla tan difícil. Tan... Sí, jo vaig traduir a partir del cinquè llibre, n'hi havia quatre traduïts, per tant ja hi havia... Ai, perdó. Sí, jo vaig traduir a partir del cinquè llibre i ja hi havia bastantes solucions de traducció fetes dels quatre primers. Aquests s'havien de mantenir. Només vaig canviar algun petit error de traducció d'alguna d'aquestes coses. Llavors, no sé, els sortilegis doncs, eren amb aquell llatí macarrònic, doncs, es mantenien, o algun amb petites variacions. Els noms mitològics es mantenien, noms d'estrella, tota la família Black, que té noms d'estrella, doncs es mantenien els noms d'estrella a la catalana. I els noms que sí que podien voler dir alguna cosa, d'alguna mascota, d'algun animal, aquest ja m'ho vaig trobar també traduït, i algun que era com un motiu, un sobrenom, doncs aquest sí que el traduïa. No sé, ja em sembla que n'hi havia un que es deia Barnabas de Barney i vaig posar Bernabel Tastaulletes, però d'altres, que com amb la novel·lística anglesa passa sovint que hi ha noms o cognoms que tenen una relació indirecta amb unes certes variacions, diguem, morfològiques, amb algun adjectiu que defineix el personatge, doncs aquí no vaig pensar que fos lícit fer-ho i per tant mantenir el nom en anglès. Hauria quedat també massa catalanet, no sé, no. En general, les solucions eren d'aquesta mena. Merci. I només una curiositat, el fet que s'utilitzin el símbol d'obertura d'interrogació en català, això és una cosa de l'editorial? No, això és opció meva i me la van respectant. Això es defensa en la gramàtica de Solà. Fins i tot em sembla que diu que té l'esperança que el dia que surti la nova gramàtica de l'Institut d'Estudis Catalans això també acabarà considerant-se acceptable. I bé, estem amb això de sempre. Un diccionari d'anglès et posa que una paraula es pot escriure de tres maneres diferents, a vegades aquestes que són compostes poden anar soldades amb guionet o separades, et donen l'opció a triar. A mi jo trobo a faltar, excepció feta d'aquest diccionari descriptiu de la llengua catalana, trobo a faltar un diccionari que sigui realment descriptiu i que permeti aquesta variabilitat. Començar una frase interrogativa amb interrogant, sobretot si la frase és una mica llarga, et treu totalment el dubte de si el perquè a vegades ho has de tornar a començar a llegir. Era una pregunta o no era una pregunta? Si és molt curt, no, però ja per sistema ho fas per totes i s'ha acabat. Vale. Aquest és el meu criteri. Merci. Molt bé, doncs anem a fer el cafè. Moltes gràcies, Joan Casas i Xavier Pàmia. Ens tornem a trobar a 1:15 i el cafè és a la planta principal, d'acord? A 1:15 aquí, si us plau, gràcies.